les terres els obligava a treballar de nit. Heus aquí que un dia una dona misteriosa va trucar a les portes del castell. Portava una emporta de cap aquest mussol, es preguntaven els pagesos. Per esbrinar-ho, el savi del poble va decidir que el bailet més espavilat de la contrada, en Fruitós, seria l'encarregat d'encarar-se. La vida tornava als camps i als boscos, i al cel hi apareixia un sol.